Durant els darrers dies de la Guerra Civil, la Vajol es va convertir en la seu de la presidència de la República i del govern. El poble més petit de la regió i també el més alt, paradoxalment es va convertir en la capital de l'estat espanyol. A causa de la seva ubicació estratègica a la muntanya, a prop de la frontera, el govern la va escollir com a refugi segur per als seus tresors nacionals, or i plata del Banc d'Espanya, així com obres del Museu del Prado i altres institucions culturals. Aquests preciosos objectes van romandre a la Vajol durant unes setmanes abans de ser transportats en camió a Ginebra sota la protecció de la Societat de Nacions. L'estiu de 1939 es va organitzar una exposició d'obres clau del Prado al Museu d'Art i Història, després de llargues negociacions entre la ciutat de Ginebra i representants de Franco. Des de l'any 2000, la Vajol acull el Monument a l'Exili, una impressionant escultura de bronze que representa un home i una nena petita i discapacitada. Està inspirada en una fotografia atribuïda a la fotògrafa Hélène Roger-Violet i publicada en la revista francesa L'Illustration el 18 de febrer de 1939. Aquesta imatge s'ha reproduït des de llavors en nombroses formes, convertint-se en un potent arquetip de la representació de la retirada. La fotografia mostra un grup d'exiliats de camí a Prats de Molló després de creuar el Coll d'Ares. La recerca documental duta a terme a la dècada del 2000 va ajudar a identificar-los i a reconstruir la seva història. En primer pla, Mariano Grassi agafa la mà de la seva filla petita, Alicia. Darrere seu hi ha els seus dos fills, Antonio i Amadeo, el més petit dels dos, que també està invàlid. Van ser els bombardejos italians sobre la ciutat de Montsó, a l'Aragó, els que van causar les seves ferides, la mort de la seva mare i la fugida de la família. El 2003, el diari espanyol El País setmanal va publicar un article commemoratiu sobre l'exili republicà, precedit d'una crida als lectors a compartir les seves històries sobre aquella època. Una de les cartes que va aterrar a la taula de la redacció era d'Amadeo. No creo que nunca, a pesar de los esfuerzos realizados por tantas y tantas personas de bien, se llegue a hacer la más mínima justicia sobre tanto dolor, escarnio y humillación realizados sobre millones de españoles por los sinvergüenzas más grandes que este país ha tenido. L'Amadeo s'identifica com el nen petit de la fotografia. Està jubilat i viu a Alcalá de Henares, prop de Madrid. Té 69 anys. Per invitació del diari explica la seva història. El seu pare va morir en un camp a principis de 1940. Els avis de Monzón van demanar que els nens fossin repatriats a la seva terra natal. Mentre pensava que tornaria a la seva vida anterior, a la seva família i als seus amics, explica que ell i la seva germaneta van ser traslladats a un hospici a Osca. L'Amadeo recorda amb dolor la seva vida com a orfe de pares republicans, maltractat, famèlic i humiliat. Després de la publicació del seu testimoni acompanyat de la fotografia, una veïna de Prats de Molló escriu al diari dient que reconeix l'home que sosté la mà del nen petit a la foto. El País convida l'Amadeo a tornar al lloc d'aquesta travessia. És principis de 2004. El seu viatge va ser objecte d'un documental de la directora Queenie Amelio Ortiz. Ese, el de la foto, soy yo. L'Amadeo rep una càlida benvinguda dels nombrosos representants d'associacions que treballen per preservar la memòria històrica. Està sorprès per la importància de la commemoració en aquest racó de la Catalunya Nord, mentre que a Espanya no hi ha res semblant. La transició a la democràcia, establerta després de la mort de Franco, va tenir lloc sota el Pacte de l'Oblit. El moment més commovedor d'aquest retorn als camins de l'exili és la descoberta d'aquesta escultura de bronze que representa el seu pare i la seva germana. L'escultura de la Vajol, creada pels artistes Joan García Codina i Lola Reyes, va ser inaugurada l'any 2000 i finançada per l'Associació de Veterans i Víctimes de la Guerra de la República Espanyola.